Sí, espera, que hi ha gent.
Ah.
Merci. Gracias. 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 Vale, al reinete y acá, salvo.
un ritme, un ritme.
Gracias. Gracias.
Gràcies, Paco. Fins ara. Gràcies, moltes gràcies.
gracias. Ja s'ha fet això. Gràcies. Merci. Ve un grup i ve la llebre de 50, com totes les altres, amb el temps molt ben calculat. En aquest cas, un poc de bon temps, un poc. I ens quedaran un grup, la de 55. Moltes gràcies. Puc triar? Dos, si vol. Puc agafar un poquet d'un aquàrius? Fantàstic, moltes gràcies. Moltes gràcies. Hola. Endavant, sí, que estic xou. És que acabo de córrer, saps? Moltes gràcies. Gràcies igualment.
Quina bona pinta. Que bé que entra. Moltes gràcies. Bon dia. M'ha tocat, no sé, sí. Perfecte, moltes gràcies.